Vilassar de Mar ja es prepara per viure el relleu al capdavant de l'alcaldia a les eleccions del proper 28 de maig. Al municipi maresmenc són 15.901 les persones cridades a les urnes. Aquests gairebé 16.000 vilassarencs i vilassarenques els tocarà definir el nou rumb polític del consistori, escollint entre les 8 formacions polítiques que es presenten als comicis d'aquest 2023. Un fet constatat és que Damià del Clot, el fins ara alcalde d'Esquerra Republicana, no repetirà com a candidat del partit. Després de 8 anys al capdavant del govern, o el que és el mateix, 2 mandats consecutius, del Clot cedeix el lideratge a Marta Rovira. L'ara nova número 1 de la formació va entrar a l'equip de del Clot en substitució de Montse Gual, la regidora de Joventut que va renunciar al seu càrrec després de la polèmica generada arran de la gincama de contingut sexual organitzada al municipi l'estiu passat. Tot i el seu curt trajecte dins del govern, Rovira destaca la bona feina feta pel seu antecessor. Ha sigut un govern de, per una banda, reduir molt el deute que es va heretar de Convergència, que eren 37 milions inicials, als 17 actuals, és a dir, s'han reduït 20 milions de deute en aquests 8 anys, i no s'ha fet, diguem, una política especulativa de grans coses, diguem, que s'emporten tot el pressupost municipal, sinó que s'ha anat arreglant moltíssimes coses en molts àmbits, en educació, en carrers, en urbanisme, en serveis socials, etc., per anar situant l'Ajuntament en un bon estat, diguem, de donar serveis a la població. La líder de l'oposició i candidata a l'alcaldia de Junts, Estimem Vilassar, Laura Martínez, destaca algunes de les ombres que deixarà el govern liderat per Damià del Clot. Hi ha hagut un abandonament important de funcions durant aquests darrers anys, no? Que no han sabut estar al costat de la ciutadania, que no s'ha fet res per millorar el poble, que hi ha hagut contractes molt importants com la recollida d'escombraries i neteja viària 3 anys caducat, i a més una poca agilitat en la gestió de l'Ajuntament tremenda, no? Llicències d'obres que s'eternitzen i que no es dona resposta a la ciutadania, que no s'escolta, que s'ha governat d'esquena a la resta de forces polítiques i d'esquena també a la ciutadania. De diumenge en endavant, tant Rovira com Martínez comparteixen alguns dels reptes de futur del municipi. El més imminent té a veure amb la mobilitat. La Generalitat va anunciar l'obertura d'un nou accés a la C32 entre Cabrils i Vilassar de Mar, així com la pacificació de la Nacional 2. A banda, també s'haurà de definir quin paper jugarà la bicicleta en aquest nou paradigma. Haurem de replantejar aquesta mobilitat, incorporant doncs la bicicleta també com a nou element doncs que hem normalitzat amb el carril bici. Molta gent s'ha queixat dels aparcaments, però és que l'única manera de normalitzar l'ús de la bicicleta era que hi hagués un carril bici a Vilassar de Mar. Nosaltres hem estat molt crítics amb tot el carril bici que s'ha fet a Vilassar, molt crítics, perquè s'ha tret tot l'aparcament i perquè des del primer dia estàvem dient que som un poble que necessitem moure'ns en cotxe, no tenim els transports públics que té una gran ciutat com pot tenir Barcelona o com pot tenir Mataró, nosaltres no tenim. Aquest fet també està comportant que molts comerços hagin de baixar les persianes, perquè nosaltres teníem molta gent que venia a comprar de Cabrera, de Cabrils, de pobles del voltant. Si no poden aparcar, se'n van a una gran superfície, se n'anirà al Mataró Park. Pel que fa a la candidata republicana, Marta Rovira destaca que un dels objectius del seu partit és continuar la lluita per mantenir no només l'emblemàtic Palomares, reconvertit en un equipament esportiu o cultural, sinó també el Club Nàutic o les casetes de pescadors. Estem fent un projecte global, ara el presentarem a la Generalitat de Catalunya, al Departament de Cultura, perquè declarin tots aquests elements de Vilassar, de la platja, més el que és el patrimoni immaterial, no? Tot el coneixement del món de la vela, com deia, de la cultura marinera, com a bé cultural d'interès nacional. Amb aquesta declaració, si l'aconseguim, aconseguiríem que s'aturés les ordres d'enderrocament per part de Costes d'Espanya de tots aquests elements que tenim a la platja. Per la seva banda, Laura Martínez creu que la batalla per evitar l'enderrocament del Palomares serà molt difícil i en el seu cas posa el focus en treure més partit a la finestra al mar, de la qual disposa Vilassar de Mar, així com la construcció o rehabilitació d'equipaments culturals i esportius. Necessitem un equipament teatral en condicions a Vilassar de Mar. Tenim moltíssim teixit associatiu, molt ric, molt divers, molt plural i amb moltes ganes de fer coses, però manquen equipaments per fer-les. I a nivell esportiu també ens manca molt equipament. L'habitatge per retenir la joventut al municipi també serà una carpeta pendent d'abordar en els propers 4 anys.